this lesson five times. Find faith, let go, right back, stop, sweet minds, dear life, shine, be the slowly, make halos on the road. Ja fa un temps que el friquisme està de moda, i no només en el món dels videojocs o dels ordinadors. El col·leccionisme de tot tipus d'objectes està a l'ordre del dia, i, com no podia ser d'altra manera, les grans marques l'aprofiten per explotar-lo comercialment. D'aquesta moda ens arriben els coneguts Bear Bricks. Tota botiga que vulgui anar de Tendy ha de tenir aquests ossos de plàstic. Grans dissenyadors s'han volcat a la customització d'aquestes pseudojoguines i n'han llançat edicions limitades. Un clar exemple, i dels més extravagants, és aquest model dissenyat per Mr. Lagerfeld, per la marca Chanel, i que només es pot comprar a la Boutique Colette, una de les botigues més cools de París. Ja convertit en un clàssic és el model d'I Love New York de la marca Fossil. Si us voleu fer amb alguns models, no dubteu en visitar la web de Mondo Toys, on trobareu més d'una edició de Bear Bricks, a més d'altres models de vinil, d'artistes i dissenyadors actuals.